Hem intentat mantenir tot el que hem pogut i només hem anul·lat coses quan la Generalitat, a través del Procicat, ens ho ha requerit i ens hem vist obligats. Penso que tenia que haver-hi més diàleg i més adopció i copiar coses o altres idees, altres poblacions. Crec que el lloc on presentar-ho, quelcom de tanta qualitat, ha de ser l'aula gastronòmica, que volem que sigui de molta qualitat. Doncs bé, des d'ensenyament també i benestar social haurem de treballar igualment doncs, per intentar que això no passi. Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts. Avui ja ens veieu a quin lloc tan idíl·lic, amb el bon temps. Ve molt de gust fer avui el programa Regidors des del Passeig Marítim d'Empuriabrava. La nostra convidada d'avui és l'Anna Massot. Ella és regidora a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, a una macroàrea, que és de benestar social, però en el que inclou també participació, àrea de la dona, etc etc etc. També hi ha ocupació, etc. Ara en parlarem. Però avui també la tenim aquí ja com a candidata d'Esquerra, perquè ja és oficial, ja heu fet la acte de presentació. Sí, sí, de fet, bueno, la meva elecció ja va ser fa més d'un any, però sí que vam esperar a voler fer doncs, l'acte de presentació oficial com a tret de sortida del que serà aquesta futura campanya electoral i ja començar doncs, a explicar la feina feta i explicar tot el que volem fer i properament doncs, presentarem l'equip i anirem bueno, explicant tot el que tenim ganes de poder portar pel poble en els propers anys. Una presentació de la teva candidatura en la que va participar la Dolors Bassa, que crec que va fer una gran entrevista, i una de les preguntes que et va fer era com et definiries? Ostres! Sí, la veritat és que va ser... Bueno, ens va semblar interessant fer un format així més fresc, no? Que no fos fer grans discursos ni grans oracions, sinó que, dèiem, si es tracta de presentar candidata, doncs que la coneguin, no? Que vegin com parla, com s'expressa, i per això vam escollir aquest format. I què millor que poder comptar amb la Dolors Bassa, no? Que per mi és una persona referent en molts aspectes, no? Com a dona, com a política, com a sindicalista i també doncs, per la seva bueno, significació, no? Que fins i tot ha estat tancada a la presó per defensar uns drets que tots anhelàvem i anhelem encara, no? Llavors, bueno, m'ha fet molta il·lusió. I sí, clar, com en definiria? És una pregunta complicada, perquè en definiria de moltes maneres, però sí que pensant en el que puc aportar pel poble, és això, no? La capacitat de treball, la il·lusió. A més, el que vaig voler dir és que penso que tot aquest temps que he portat també a l'Ajuntament doncs, fa que em senti preparada per fer aquest pas endavant, no? Que és optar a l'alcaldia, doncs, si els nostres veïns i veïnes així ho volen. I bueno, això, que m'agrada treballar amb la gent, que m'agrada escoltar, que m'agrada el treball en equip. No? Tu saps com he treballat des de les meves àrees, que bueno, es treballa colze a colze, doncs, si és d'educació, doncs, amb les escoles, amb les associacions, amb les famílies, però també entre altres departaments. No, no ens hem quedat tancats al nostre departament, sinó que en participació ciutadana també doncs, bueno, connectes amb urbanisme, doncs aquesta manera de treballar, poder-la fer extensiu a tot l'Ajuntament i a tot el municipi. Per tant, és això, no? Ganes de treballar colze a colze amb associacions, amb individuals, amb persones, i per fer avançar-ho tot més. Jo des del meu punt de vista també diria que ets una regidora que està tot arreu. Sí, com bueno, t'ho fas? Bueno, això, sóc implicada, això també, i també bueno, m'agrada ser als llocs perquè penso que per valorar-ho, no, està bé veure com funcionen les coses de primera mà i és el que dèiem, no? M'agrada ser-hi durant la preparació, però també doncs, quan passa i copsar doncs, com es perceben les coses, com funcionen, per anar-los a millorar, no? I anar actuant i actualitzant perquè tot doncs, vagi encara millor, no? I penso que els projectes que ens hem proposat doncs, s'han tirat endavant i fins al final i acostumen a ser projectes d'èxit, suposo que per això, no? Pel fet de comptar amb les opinions de tothom i escoltar. També soc una persona molt persistent, o sigui, quan crec en una idea, en un projecte o em fan veure que és important, encara que tothom em digui que m'estic equivocant, si jo ho veig clar, no paro fins que algú en segueix. Després, si no va bé, doncs ja recularem, no? Però m'agrada... Bueno, vaig fins al final. Sí. La Dolors Bassa també preguntava d'aquests 4 anys, amb quin projecte et quedaries dels que has pogut tirar endavant? Sí, a ella li vaig comentar els horts, no? Perquè realment és un projecte que, pel que dèiem abans, dels que potser va costar més que s'entenguessin, no? Que es volguessin fer uns horts comunitaris des d'un ajuntament d'un municipi que ja és agrícola, no? Que això sembla més que es parlava més de ciutats, horts urbans, i va costar una mica d'iniciar també per les traves bueno, burocràtiques, i suposo que per això, no? Quan un projecte costa, i a més ha tingut uns... bueno, ha anat molt millor fins i tot el que...
del que ens imaginàvem, doncs, ens el sentim molt nostre, i és aquest dels horts comunitaris, no?, que evidentment té molts, molts objectius, no? Hi ha la vessant educativa, de que hi van les escoles, hi van els instituts, però també els del PTT de jardineria, que també hem iniciat en aquesta legislatura, doncs, tenen un lloc on anar a treballar, però també hi ha la vessant, doncs, dels propis hortalans, no?, que són 16 parcel·les que tenen persones individuals, que, bueno, es promou l'agricultura ecològica, l'autoconsum, molt important, es va veure amb el Covid, però també en els moments actuals de sostenibilitat, no?, bueno, menjar, produir el menjar, menjar de proximitat, sense additius, a més de temporada, i això també ho fem extensiu a la població quan fem la primavera als horts, o ara farem la tardor als horts, que vam fer, que el que pretenem és això, obrir-ho també a tothom, continuar fent aquesta pedagogia social de, bueno, hem de consumir el que tenim a prop, hem d'evitar, doncs, malbaratar recursos, bueno, és un projecte realment molt, molt global. Però, bueno, n'hi haurien d'altres, eh? És el que t'anava a dir, segur que quan vas arribar a casa t'hagueres dit, ai, ostres, però també aquest és això. Molt xulo, perquè és molt important, penso, i és molt significatiu. A més, també és veritat que és un símbol d'una cosa que s'ha volgut fer i que s'ha arribat, i que el que tenim ganes és de fer-ho extensius en altres llocs del municipi, en un futur, però, i que, bueno, el que deia, segueix els objectius que tenim molt des del nostre partit, que és això, la cohesió, la interculturalitat, la intergeneracionalitat, però, clar, és més global haver parlat dels pressupostos participatius, no?, que ens surten projectes que beneficien a més persones, i que també, bueno, ens el sentim molt nostre, perquè es van iniciar el 2018 i crec que és un projecte important, que ara fa poc em van fer com el resum, no?, que s'han destinat més €1.200.000 en projectes que han sortit d'aquests pressupostos participatius, que són molts diners, i ja són 13, que no ens en fem a la idea, perquè cada any en fem un o dos i sembla que no, i quan et poses a comptabilitzar o a situar-los en un mapa, que és el que hem fet aquests últims dies, que hem col·locat uns cartells, no?, en el lloc on s'han executat actuacions, dius, ostres, i això era dels pressupostos participatius, o sigui, l'skatepark del passeig ja no ens en recordem, no? I creiem que perquè aquests projectes tinguin futur i tinguin èxit i la gent continuï tinguin ganes de participar, s'ha de veure, no?, que són realitats, que realment s'escolta, que realment es du a terme, que en municipis que potser ho han fet dues o tres vegades i no s'ha vist el resultat, queden aturats, no? Llavors, bueno, és important fer-ho. I avui has volgut quedar aquí precisament al Passeig Marítim perquè consideres que també és una obra que heu portat a terme i del que el resultat és evident, no? Sí, a més el passeig també seria un altre aspecte d'aquests. És evident que es va iniciar fa molts anys, però sí que tan bon punt es va entrar, es va voler contractar una persona que fes un estudi paisatgístic important, que creiem que és una de les qualitats que té aquest passeig, que per nosaltres és un referent en molts sentits, no? És un referent de trobada, del que dèiem abans, un punt de cohesió social, de ve gent de tota la comarca, de tot el municipi, a passejar, a patinar, a passar l'estona, perquè és meravellós, i a part bueno, hi ha una restauració molt important. Pensem que s'ha cuidat també molt, no?, que hi hagués una oferta gastronòmica important aquí també en el passeig, però a part a l'estiu és l'oferta esportiva que hi ha. Pensem que també hi ha molt de bullícia a totes hores, hi ha molta gent de turistes o d'aquí que venen a fer esport. Bueno, és un punt, és com un pulmó, no?, ens agrada dir, és un pulmó social, econòmic, que llavors, evidentment, la gent que ve al passeig, el que interessa és que vagi més endins, no?, que vagi més endins a Empúria Brava, en primer lloc, a consumir, a comprar. Ara tocaria potenciar això, no?, la segona línia de mar a nivell comercial, però també després que entrin, no?, vagin als aiguamolls, que vagin al centre vila, però entenem que tenint aquest passeig és com una feina feta, que s'ha fet, però és com un primer pas per fer-ho extensiu. Inclús es posa com a exemple, no?, es va haver-hi el fòrum de Viles Florides i va venir gent d'estat d'Andorra, sí, de tot arreu, no?, també, i es va posar aquest espai com a exemple. Ho vam voler explicar, no?, perquè molt sovint sempre s'expliquen les coses que no funcionen, no?, i dius, et ve una persona de fora i diu, ostres, és que viu en un entorn privilegiat pels aiguamolls, pel lloc natural que teniu de la bahia, però és que a més, diu, el passeig van quedar, va venir gent de tot Catalunya i d'Andorra, com molt bé dius, impressionats de com està aquest passeig a nivell també bueno, d'això, de la flora, de les plantes que hi ha, de com funcionen,
i també bueno, van quedar meravellats amb el tractament que es fa de les restes de poda i el reaprofitament i com això també serveix per escalfar doncs, el Toribio Duran i l'Escola Ruiz Amado. Vull dir que tot plegat som un exemple també i això n'hem d'estar orgullosos, n'hem de treure pit i si cal s'ha d'explicar més perquè la gent en siguem conscients. Però... I el que dèiem també, molt important, perquè es fa un passeig, però ara ja fa uns anys d'aquest passeig i aquest passeig està impecable i això no és perquè sí. Les coses s'han de cuidar i aquí hi ha una persona, hi ha gent que ve cada matí, passen 2 hores revisant que tot estigui correcte, que s'estigui netejant, que no hi hagi... perquè no hi hagi mai cap pintada i això és el que fa que les coses ben fetes es conservin i continuïn, perquè els projectes és tan important iniciar-los com mantenir-los en continuïtat, perquè si no s'acaben espatllant. Si et sembla, entrem ja més de cara a barraca a les teves àrees. Hem exhaurit bastant de temps en aquest primer bloc. Anem per feina, doncs. Àrea de benestar social, heu enganxat l'època de Covid. Sí. Es va fer molta feina improvisant, no?, bàsicament. Sí, és el que dèiem, és una legislatura que, déu-n'hi-do el que s'ha avançat, malgrat el Covid, no? Però pensem que també, el que dèiem abans, vam ser bastant referent. Penso que com a Ajuntament i com a municipi hi va haver una molt bona resposta amb el Covid, perquè l'Ajuntament penso que va respondre molt, també amb ajudes, però sobretot vam liderar simplement ajudar les persones que s'oferien voluntàries amb ajudar altra gent, no? Aquella xarxa de voluntariat per ajudar persones grans, per anar a comprar, per repartir mascaretes, per fabricar-les, per... Va haver-hi molt bona resposta ciutadana i des de l'Ajuntament el que vam fer és acompanyar, no? I penso que es va fer una bona feina i des de Benestar Social, evidentment, que ens va tocar bastant, però bueno, també ja ens agrada, no? Per això es fa. Però penso que sí, es va fer molta feina i després bueno, ha sigut continuar-ho, no? Amb les targetes que s'han anat activant també d'ajuda als aliments i... Bueno. I una cosa important, primer aniversari ja del centre de dia. La veritat és que això també és una gran notícia, com a municipi, tenir un centre de dia. La primera idea havia estat fer-lo aquí en Empuria Brava i és una idea que queda pendent, però ha estat bé començar, pensem, al costat de la residència, perquè el fet de mancomunar serveis doncs, sempre facilita molt, sobretot els inicis, tenir la cuina allà, tenir tots els serveis allà, tant de personal com de tot tipus, i estem molt contents de poder comptar amb aquest servei, que és una oportunitat més que tenen les persones de poder continuar residint a casa seva un temps més, però bueno, amb aquesta ajuda que pot fer descansar els familiars, que poden fer que estiguin tranquils d'anar a treballar, i estem molt contents. I llavors, evidentment, sempre s'ha de tenir en compte doncs, el transport adaptat que hi ha perquè tothom hi pugui accedir i que sigui un servei doncs, per tota la ciutadania. I el que vam fer a l'estiu de poder-hi obrir la piscina... Sí, que sé que ets una de les regidores que vas apretar, no? Sí, és el que dèiem abans. No sé, bueno, es podria haver fet des de qualsevol departament, però personalment hi vaig creure molt i crec que va anar molt bé, en molts sentits, va anar molt bé pels usuaris del centre de dia, perquè per ells és... va molt bé doncs, poder veure vida allà, veure criatures, veure famílies que van a fer el cafè, però també, evidentment, doncs, poder obrir un servei a tota la població. No? És un equipament que si tothom en pot treure un ús, ja que se'n paga un lloguer, doncs millor que millor. De benestar social, alguna altra cosa que vulguis destacar, així important? Ja sé que hi ha moltes coses, però per resumir, perquè com que vull parlar també d'altres àrees... A veure, no, benestar social en si, bueno, que volem continuar, s'ha donat sempre suport a totes les entitats de caire social, Tamariu, no, el càncer, llavors s'ha de treballar conjuntament amb els tercer sector i sempre promoguent doncs, la formació, la cohesió, etc. Participacions, comentaves l'Estrella, no? el projecte Estrella que ha estat aquest pressupost participatiu. La gent què us diu? Us apreten molt per als projectes que encara no estan acabats? No massa, perquè sí que és veritat que tothom té ganes de que s'executin, però crec que també, com que van veient que es fan, vull dir que fins i tot quan sembla, per exemple, la Via Verda, que és una per mi, de les obres grans que s'han fet amb aquests pressupostos participatius, va costar d'arrencar i s'ha fet i s'ha fet bé, doncs jo entenc que la gent entén que si alguna cosa, pel que sigui, sembla que es triga més, és per algun motiu, però bé, tampoc ara mateix queden ben bé, per començar bé, només les tres últimes, no? Que serien el Boom Track, que de fet ja està en licitació, vull dir, estem a l'espera que alguna empresa es presenti, tant per dissenyar el projecte com per executar-lo, i llavors, bueno, els dos nous que es acaben de decidir, no? Aquestes voreres accessibles, per exemple, que simplement es decidi també cap on es destinen, i aquest carril bici, que pensem que és un altre dels aspectes importants que s'ha d'anar, no?, de cares al futur, a potenciar aquesta mobilitat
sostenible. Tenim un municipi exemplar en quant a manera de ser, no? Prop dels Aiguamolls, però amb l'Empuria Brava, Planera. Hem d'anar cap aquí, cap a mobilitat sostenible i cap a promoure... Hem de ser un referent, jo crec, amb carrils bici. I ara esteu immersos ara ja en la primera fase del següent pressupost participatiu. Sí, aprofito per dir que fins al dia 20 d'abril hi ha temps de poder dir propostes, de presentar totes les idees que tinguin i que, bueno, que hi som a temps i que ja veieu que s'acaben... duent a terme i pensem que són molt interessants. I el que diem sempre, fins i tot les que no guanyen, intentem tenir-les en compte, perquè quan una proposta surt moltes vegades, diguem-ne piscina, diguem-ne el que sigui, doncs veus que interessa i que potser doncs, és que cal fer-la encara que no pugui entrar dins d'aquests paràmetres de participació. Crec que és important el tema de la sala, també. Nosaltres també en el programa portàvem que posaríem algun projecte que creguéssim que fos important al municipi, que faríem que el decidís els nostres veïns i veïnes, i pensem que va ser interessant doncs, que un aspecte que valdrà tants diners, doncs, que la gent hi tingui la seva opinió. Molt ràpid, ocupació. Quina cosa diries? Aquesta legislatura m'ha agradat això de què hem pogut tirar endavant. Bueno, pensem que la Borsa Municipal de Treball ha agafat molta credibilitat, això està clar, i per tant estem contents de que les persones cada vegada hi accedeixin més, però sobretot les empreses cada vegada doncs, tinguin més present aquest servei a l'hora de buscar treballadors i treballadores. Pensem que això és molt important i s'ha fet bé la feina en aquest sentit i per això hi ha aquesta confiança, però sobretot també ho vivim com un punt de detecció de necessitats. No? Vull dir, si ara es va fer un PTT de jardineria, també és perquè es percebia doncs, que a la comarca, en el municipi, doncs, hi ha aquesta necessitat. No? Si es fan cursos de cuina, de carnisseria o de peixateria, és perquè volem formar les persones amb feina que sabem que tindrà sortida i el futur també ha d'anar cap aquí. Ara jo crec que ja hauríem d'anar cap a temes gastronòmics, per exemple, no? Llavors pensem que serveix també molt en aquest sentit, no? De lligar l'oferta amb la demanda i per potenciar encara més el nostre municipi i que les persones tinguin una millor qualitat de vida. I crec que ens quedaria només ensenyament, que també és una àrea bastant gran i feixuga, tenint en compte que tenim 3 escoles, 2 instituts. Potser ara el que tothom està esperant és que es dongui la gran notícia que tothom espera del nou institut. Això ho heu deixat embastat ara abans d'eleccions? Sí, clar, nosaltres el que fem és facilitar-ho. O sigui, al final estàvem a l'espera d'una cessió d'uns terrenys que fa anys que estan decidits que seran aquells. Evidentment, els passos s'han fet de que l'ACA ja donés el vistiplau, de que el departament ho trobi bé per quilòmetres quadrats, i no ens acabàvem d'en sortir de que es pogués fer aquesta cessió per un tema de propietaris. Llavors, l'Ajuntament al final el que ha fet és que nosaltres urbanitzem, o sigui, avancem els diners, que ja seran retornats per agilitzar, que realment es puguin cedir i el departament pugui fer la construcció d'aquest tan esperat. Això està assignat, es farà així. Sí, sí, sí. O sigui, l'Ajuntament el que fa és agafar el toro per les banyes, per dir-ho suau o d'alguna manera clara, sí, sí. I una cosa que no tocaria, l'avancem per poder agilitzar-ho, perquè bueno, creiem que és una necessitat urgent, important, i per això hem tirat per aquí. I això ja està tirat endavant. Com a alcaldable, Empuria Brava, Castelló, en els barris, hi ha alguns projectes importants de futur. Per exemple, la plaça de les Palmeres. Important per Empuria Brava tenir un edifici així o...? Nosaltres creiem que sí. El que diem també moltes vegades és que val la pena, nosaltres crec que si podem presumir d'alguna cosa, a part de complir el programa, és que quan es fa un projecte ja hem estudiat molt bé que té que, diguem, ser una necessitat, que és una cosa que pot anar bé pel territori, pel tipus de persones que tenim, no són projectes bombeta, no?, que en diem, o així és. Se'ns va acudir o vam pensar que era interessant fer la plaça de les Palmeres després d'uns quants anys de veure que estàvem llogant una carpa en un lloc i que les ganes de fer-hi activitat aquí a Empuria Brava hi són i que hi ha aquesta necessitat. Llavors, bueno, doncs, si hi ha la necessitat, tenim el lloc, que ara el tenim des del 2011, ens es fa. Per tant, sí, sí, estem convençudíssims de que fins ara hi ha hagut vida i si hi ha una estructura bonica, a més amb plaques solars, que es fa amb gust perquè sigui un lloc emblemàtic, complementari al Club Nàutic, doncs hi haurà encara més activitat, que és el que volem, no? Que hi hagi més vida, que hi hagi més sentiment de pertinença i que l'activitat que ja hi ha en el municipi doncs, continuï. I la compra del Club Nàutic s'ha de fer o no s'ha de fer? De moment ho heu deixat a 3 anys vista. Nosaltres ho hem deixat, bueno, ho hem intentat facilitar, no?, en aquest cas. Entenem que el Club Nàutic és un edifici emblemàtic del nostre municipi, per tant,
creiem que el fet de que pugui ser públic és molt interessant, no? Que no passi com potser el Mas del Trabuc, que tot ens sap greu a vegades quan ho veiem en algun estat, i que calen espais en Empúria Brava és un fet, pel que dèiem abans. Vull dir, tenim un espai al Veres a ple rendiment, però és que ens hi ha noves necessitats com una llar d'infants, com que hi pugui haver més espais de trobada en Empúria Brava, que se'n poden construir de nous, però tots sabem que el terreny públic està on està i tenir més espais en aquest sector, nosaltres pensem que és una bona opció. Ara, evidentment, això no està tancat, però està clar que si hem treballat durant temps per intentar avançar, intentar tenir unes bones condicions, és perquè creiem que pot ser una bona opció, una bona necessitat. Hi ha una piscina, també, hi ha un possible gimnàs, bueno, té molta potencialitat. Per poder portar a terme projectes s'ha d'envoltar un bon equip. La llista ja la tens tancada, suposo, aquestes alçades? La veritat és que estem contents. L'equip, evidentment, Esquerra no som un partit que ens formem per les eleccions, sinó que, com bé sabeu, fa temps que existim. No, tampoc som un partit que fem una llista i després no ens trobem en 4 anys, sinó que mensualment, com a mínim un cop al mes, anem trobant. Per tant, l'equip és cohesionat. Hi ha gent que fa temps que hi està, ja sigui en actiu o simplement a dintre del grup, però tenim gent nova, gent que la gent potser no coneix, però que són nous dins de la política municipal, però que tenen una bona trajectòria professional, que hi entenen de diferents temàtiques, des de patrimoni, des d'educatives, des de política, bueno, molts àmbits diferents, que són, crec, gent molt preparada. Jo penso, estic molt contenta de la nostra llista, són gent preparada, implicada, il·lusionada i amb unes ganes de fer coses i de portar idees que crec que val molt la pena. Bueno, doncs, amb tot aquest equip que dius que tens ara al teu darrere, que et donaran suport en aquesta candidatura, hi ha molta feina per fer, perquè, clar, tenim la sala municipal que s'ha de rehabilitar, el que dèiem de la plaça Les Palmeres, no? Però tu, com a candidata, tens algun projecte, alguna cosa que diguis aquest m'agradaria que fos el tema estrella de la campanya, que la gent vegi que volem fer això durant aquests propers 4 anys? Vale, com bé dius, doncs s'ha d'acabar els començats, que no és poca cosa, i això també és important, perquè no tothom pot tenir l'opció d'acabar, podria ser que alguna cosa quedés a mig fer, però bueno, a part de tot el que hem comentat, de la sala, evidentment a plaça de les Palmeres, sí que volem, bueno, ja sabeu que tenim interès en poder potenciar aquest espai d'esports nàutics. Això surt, vam presentar un projecte de turisme sostenible i inclou, per exemple, aquesta actuació, però també potenciar molt tot el tema de carril bici, i sostenibilitat mediambiental i formativa. Clar, n'hi haurien molts, però si parlem de potser un de gros, podria ser aquest. I el tema, molt creiem molt en la mobilitat sostenible i en temes de formació. Formativament, pensem en una aula gastronòmica, pensem en ampliar més el tema de nàutica, per exemple. Bé, no ho sé, moltes coses. Hi ha feina per fer, Hi ha molta feina per fer. És el que diem, tenim un municipi que hem d'estar-ne orgullosos. Penso que ha avançat, malgrat el que diguin aquests anys, però queda feina per fer, per sort. Hi ha molt camí per recórrer i tenim ganes doncs, de poder ser-hi per poder-ho fer. Doncs, Anna Marsot, última entrevista d'aquesta legislatura en el programa Regidors. A partir d'ara ja comença la carrera electoral. Sí. Molta sort i gràcies. Aviam si ens tornem a veure a la propera legislatura en aquest mateix espai. Se m'ha fet molt curta, Lídia, i gràcies. La legislatura o l'entrevista? L'entrevista. I les legislatures també. Les legislatures sempre són curtes, Sí? Sí, sempre et quedes amb ganes d'acabar, però bueno. Molt bé, doncs espero que la gent que no te coneixia o que d'allò, que t'hagi servit perquè et conegui una mica més. Molt bé, gràcies. I a vosaltres que ens heu seguit des de casa, dir-vos que ja només ens queda un regidor, en aquest cas l'alcalde. Serà d'aquí 15 dies i tancarem aquesta legislatura del programa Regidors des de Castelló d'Empúries. No us la perdeu, ens trobem d'aquí 15 dies. Hem intentat mantenir tot el que hem pogut i només hem anul·lat coses quan la Generalitat, a través del Procicat, ens ho ha requerit i ens hem vist obligats. Penso que tenia que haver-hi més diàleg i més adopció i copiar coses o altres idees, altres poblacions. Crec que el lloc on presentar-ho, quelcom de tanta qualitat, ha de ser una aula gastronòmica que volem que sigui de molta qualitat. Doncs bé, des d'ensenyament també i benestar social haurem de treballar igualment doncs, per intentar que això no passi.